basat en un projecte que du a terme el Museu Picasso de Barcelona. Es tracta d'una festa del dibuix on tant els nens petits, els infants més grans, els adolescents, adults, inclús la gent gran pot participar. Es tracta de trobar-nos no en el propi museu, sinó al voltant dels carrers, un munt de tallers on la gent lliurement pot participar, expressar-se i sobretot treballar tècniques molt diferents. L'objectiu d'aquest taller, de fer-ho aquí a la universitat, és utilitzar la tècnica del dibuix a partir d'altres materials, de tècniques diferents que potser s'utilitzen normalment a l'escola, que són més tradicionals. Llavors, de donar una visió innovadora al dibuix. Aleshores, nosaltres ens hem dividit en grups de 4 o 5 persones més o menys i el que han fet és lliurement pensar un taller que poden fer relacionat amb el dibuix. Ho vam posar entre tots en comú i vam veure que no es repetien, que tots tenien les necessitats dels infants i que eren viables a l'hora de dur-los a terme. I a l'hora d'espais és això, agafarem tota la facultat d'aquí d'educació i ens hem distribuït en funció de les necessitats de cada projecte. Aleshores s'han muntat 12 tallers de dibuix que estan distribuïts per aquesta zona d'aquí i també per la plaça de les Oliveres.
Aquí. On t'agradaria anar? Mira, Manel, dona'm la mà. Això és el teu full, d'acord? Sí? Aquí és on has de pintar. Aquí tens un altre objecte i aquí tens la pintura del color, d'acord? Has d'agafar l'objecte, olorar-lo i tocar-lo, descobrir de quin color és i pots pintar amb el color que tens a davant. O mascarem-nos aquí.